Benvinguts i benvingudes a l'aplicació del Servei de Transport Escolar. Aquesta aplicació és accessible tant des del navegador de l'ordinador com des de la tauleta o mòbil. Primerament, per accedir, caldrà posar a la barra del navegador l'adreça de l'aplicació bus.lacomarcal.com. També podreu trobar l'accés directe des de la web de la nostra escola. Hola! En aquest tutorial coneixerem com consultar la informació de transport associada als vostres fills i filles. En la pantalla d'inici trobarem tant a la part esquerra com en el centre informació de la ruta i parada que ha utilitzat al matí i la que utilitza de tornada si accedim a l'aplicació a partir del migdia. Si volem conèixer informació referent a les rutes de transport, podrem accedir des de dos punts. Des de l'enllaç anomenat Veure rutes o en la icona de l'autobús que apareix en la barra de ferramentes. Així, trobarem el llistat de totes les rutes d'autobús, tant del matí com de la vesprada. Una vegada hem escollit quina ruta consultar, observarem que tenim informació de l'horari i les parades, així com la geolocalització en el Google Maps. Per conèixer la informació de transport associada a l'alumne o alumna, clicarem en Configuració. La informació que apareix és el llistat de parades de l'alumne o alumna en la setmana actual. La icona de l'estel simbolitza que eixa parada suposa un canvi realitzat. El desplegable ens permetrà consultar la informació de les parades de qualsevol setmana del present curs escolar. Si cliquem el botó de canvis actuals, podrem consultar el llistat de canvis definits per al vostre fill o filla. L'opció de mostrar o ocultar canvis obsolets ens permetrà visualitzar aquells canvis que s'han realitzat i que ja no estan vigents. Cada canvi pot ser eliminat en el cas que siga necessari. Caldrà confirmar l'eliminació quan ens ho sol·licita l'aplicació. Cal tenir en compte que una vegada hem eliminat el canvi, aquest ja no es realitzarà. Mentre estem en la pantalla de configuració, ens apareix l'opció de sol·licitar un canvi per a un alumne o alumna, acció que explicarem en el següent tutorial.